tarda, amics, per ser aquí una vegada més. Veig en el fulletó que ens han repartit que jo havia de parlar de la importància dels treballs de l'Ulloa en els estudis colombins, i l'Enric Pujol ha anat insistint que jo havia de fer això. Bé, d'alguna manera ho faré, perquè de fet, com que jo també formo part d'aquests estudis colombins, si parlo d'alguna manera sobre la influència d'Ulloa sobre meu, també estaré parlant de la influència d'Ulloa sobre els estudis meus, que també són colombins. No? Aleshores, el que he fet ha sigut personalitzar una mica la meva ponència o aquest article, no sé com dir-ho, aquest treball, perquè jo penso que la història personal de cadascú de nosaltres forma part després de la història col·lectiva, no? I de vegades el que ens costa en els historiadors és desprendre'ns una mica d'aquesta ferruginositat de l'academicisme i fer la història una mica més personal, perquè nosaltres l'existència personal la tenim també al marge de la documentació. Els nostres impulsos vitals també hi són a l'hora de triar un llibre o de bandejar-ne un altre o de dormir unes hores, no? Això també forma part del nostre bagatge personal i cultural. Aleshores jo el que us parlaré és Lluís Ulloa, l'historiador total, i us centraré una mica en la meva experiència sobre com descobreixo la seva obra, quin impacte té en mi i quina mena de filtre em faig. Bé, dic, el 1989 em trobava a Bloomington, Indiana, als Estats Units d'Amèrica, cercant documentació que em permetés escriure una novel·la sobre en Cristòfor Colom i el descobriment, basant-me en la seva possible catalanitat. Fins llavors, només comptava amb 4 nocions vagues sobre el tema. Havia llegit de molt jove les memòries secretes d'en Cristòfor Colom, de Miquel Ferrà, una novel·leta de to més literari que històric, el llibre d'en Pere Català Roca, 4 germans Colom, el 1462, que resseguia els rastres històrics d'aquests germans barcelonins, i la ponència que la Teresa Baquer havia presentat al 5è col·loqui d'estudis americans de Nord-Amèrica, intitulada Noves dades sobre el descobridor d'Amèrica a Catalunya, l'Aral Pen Bourgeois, i que ella mateixa m'havia tramès als Estats Units assabentada per un conegut comú que jo preparava un llibre. La lectura d'aquest petit opuscle mecanografiat em va trasbalsar. Per primer cop, la Teresa Baquer anava més enllà de totes les conjectures sobre la catalanitat d'en Colom i a través de les seves recerques i de la troballa de nova documentació demostrava que els Yáñez Pinzón eren a Catalunya, a l'Empordà i a Pals. Això de fet ja ho explicava Martínez Ferrando en els seus llibres sobre Pere el Conestable, però no ho havia vinculat encara amb Amèrica. Citava tots els Yáñez Pinzón a Catalunya, hi ha més de 100 documents quan ho explicava, però la Teresa ha fet aquest pas de dir doncs si els Yáñez són aquí és que Pals potser era Pals, i buscant en aquesta línia va aportar documentació transcendental. Per tant, en conseqüència, si en Colom va anar a trobar aquests famosos Yáñez Pinzón en algun lloc precís de la geografia hispana per emportar-se'ls després amb ell al Nou Món, només podia haver anat a Pals, perquè era Pals on eren, i no pas a Pals. I només des d'aquesta vila havien d'haver salpat les 3 caravel·les en aquella tan famosa com rememorable primera expedició transoceànica. Jo entenia, perquè m'hi havia trobat per diverses vies, que els noms de les persones es maquillaven i s'arranjaven a gust del consumidor. L'experiència ho demostrava abastament amb exemples múltiples, com és ara el d'en Llull, aquí es deia Lulio, el d'en Buscà presentat com a Buscant, els Borgia coneguts encara avui dia amb tota la intencionalitat política com a Borgia, excepte els Borja, però aquests ja són una altra escala del tema que ens ocupa, o el cas d'en Colom, que ara tractem, escrit com a Colomo, Colombo o Colom. Però el que no acabava de capir és que es pogués fer quelcom semblant amb un topònim, i per si fos poc, després encara deslocalitzar-lo i situar-lo en un altre país. Per això mateix, no em va sorprendre gens que els Yáñez es trobessin a Catalunya, però que haguessin desvirtuat el Pals català per fer-lo passar pel Palos andalús em va semblar d'antuvi una mena prestidigitació.
pròpia de la lògica que ara exposava, però invertida. Si en Colombo era un colom, Palos podia ser fals. Això em semblava una mena de truculència de les paraules, un joc lèxic. Em costava d'acceptar, però si es podia confirmar aquesta evidència amb proves sòlides i arguments irrefutables, jo estava convençut que l'estudi de la catalanitat d'en Colom faria un gir copernicà i ajudaria moltíssim a enderrocar el mur de la indiferència general sobre el tema. Va ser, doncs, mentre cercava els arguments per bastir un discurs que em permetés convèncer la intel·lectualitat i la ciutadania catalana que Palos era en realitat fals i que en Colom, a més de ser català, va salpar de les costes de Catalunya, que vaig trobar un llibre de l'Ulloa de difícil adjectivació. M'agrada adjectivar els llibres, aquest és molt difícil. Era el predescubrimiento hispano-catalán de América en 1477. Un llibre d'un gruix considerable i que per mi va ser gairebé com una experiència religiosa llegir això. Després us indicar per què ho podeu treure en la conclusió perquè va ser així. El primer que em va parlar d'aquest investigador peruà va ser l'actual pare Valentí Serra, historiador que ha fet uns estudis sobre els caputxins durant la Guerra de Successió, i això era pels vols de l'any 75, quan llavors era un novici, ell, no jo, al convent dels caputxins d'Arenys de Mar. I aleshores, diguem, era un interessat en temàtica místico-religiosa. Aquella conversa, sempre que parlo de l'Ulloa o d'en Colom, em retorna a la memòria amb una vividesa extrema. En Valentí tenia clar que en Colom era català, que havia lluitat de cursar-hi les ordres del rei Renat d'Anjou contra Joan II i que per aquesta raó es va haver d'ocultar i canviar el seu nom de Joan per Cristòfol. I m'ho va explicar amb un convenciment tan profund que vaig pensar que hauria de ser veritat i que per les raons que tots coneixem i que afecten l'estudi del nostre passat no ho havíem pogut saber. El segon cop que vaig sentir-ne parlar em va venir d'en Josep Maria Pons i Guri. Ho va fer al CID de l'Arxiu Històric Fidelfita d'Arenys de Mar, del qual ell n'era el director. Quan li vaig dir si havia sentit parlar de la catalanitat d'en Colom, va anar allà amb un prestatge, va treure un llibre de l'Ulloa que ell havia llegit anys enrere, però me'n va desaconsellar la lectura perquè va dir que aquell home era un sura. Quan jo a Bloomington vaig treure un prestatge de la Biblioteca de la Universitat d'Indiana el seu llibre sobre aquest descobriment hispano-català d'Amèrica i el vaig començar a fullejar, la meva percepció sobre l'Ulloa i sobre en Colom van canviar radicalment. Hauria volgut dir que va canviar sobretot el meu punt de vista sobre la història en si. Però l'estudi de la història de Catalunya i les múltiples xerrades que ja havia tingut amb en Fèlix Cotorull, així com la devolució d'algunes de les seves obres, i més tard les lectures que havia fet abans sobre la personalitat històrica de Jesucrist i la seva adaptació per la censura religiosa del moment, ja m'havien obert la mirada sobre la configuració de la història i com aquesta anava variant en funció dels poders polítics i religiosos que la controlaven. Per tant, quan vaig topar de morros amb l'Ulloa, totes aquelles lectures es van reactualitzar i desplegar amb molta més força i convenciment. L'Ulloa no era un historiador convencional, com els professors d'història que havia tingut a l'Institut de Calella o a la universitat. I bo i ser arxiver, tampoc no era un arxiver com el Pons i Guri. L'Ulloa tenia la història no pas com una foto finish, aquestes fotos intocables que fem servir per veure quin cavall ha arribat abans o quin ciclista, sinó, jo interpreto que ell la veia com un ésser o un espai en moviment constant, on les coses que passaven podien ser ocultades, on es perdien rastres, on es feien perdre rastres i se n'inventaven d'altres. I fins al més mínim detall s'havia de mirar amb lupa, i ell els mirava amb lupa. Analitzava els documents des de múltiples punts de vista i no deixava res a l'atzar. Si una peça del puzzle no li encaixava, no feia com el comú dels historiadors que fan com si no la veiessin, sinó que desmuntava tot el que s'havia construït i tornava a començar l'obra i l'estudi de nou, encara que això li suposés un enfrontament obert amb tot el que hi havia establert i amb tothom que ho defensava. Això ja ho he comentat.